sortir a fer gresca, ni xerinola, ni a ballar, ni a cantar, ni a riure. A fer sumes, a fer restes. Està acabat tranquil·let. Ja s'ha acabat, tu. S'ha acabat. I vosaltres també, eh? Que sóc una vella, una mica... S'ha acabat la gresca i la xerinola. A partir d'ara, aquí és de casa, tantes farres no pot ser. Tampoc anar menjant, anar cantant, anar ballant. Home, una mica de serietat aquí. Ja sabes. A partir d'ara, hauràs de fer dejuni i portar-te bé com tantes cames tinc. Quantes cames tens? Mira, escolta. Una. És que sóc una vella una mica enrabiada, eh? Vieja piroca. Ricardo Estoltes no canviarà mai. 3. 4. Quan és 4 setmanes? Molts dies, eh? Ah. 5 setmanes. 6 setmanes. 7 i 7 setmanes. 7 setmanes sense fer gresca. Val? I què faria? Doncs mira, seguir els meus passos tot el dia. Tot el dia t'estàs cantant pavanes, tot el dia. Bueno, és que s'ha acabat, tu. Ara m'enfado. Home. Pot ser, doncs.